Em dic Roser Rosés, nascuda a Barcelona, l'any 26. Per tant, ja he fet els 88. Però entre l'escola i l'escoltisme, que també hi vaig ingressar als 6 anys, doncs han sigut dues bases que m'han guiat sempre. M'han anat molt bé. Doncs els valors que ens van ensenyar van ser bàsicament doncs, estimar el país, estimar el que ens rodejava, primer el més immediat, les sortides a l'exposició, perquè esclar, el nostre lloc d'esbarjo era l'exposició. I doncs, allà doncs, jo recordo que ens vam fer conèixer doncs, molts arbres, anàvem a passejar i quan tornàvem a l'escola ens preguntaven aquell arbre que heu vist a la dreta, com se deia, etc. I així anàvem memoritzant i talment com els arbres, doncs amb altres qüestions. A part dels valors d'ensenyament, doncs també ens ensenyaven que no només la base de la nostra formació era l'escola, sinó que personalment havíem de tenir un interès particular per créixer en la direcció que ens semblés cadascú pel seu gust o pels seves inclinacions doncs més adequat. Això en l'escola i en l'escoltisme, sobretot doncs la natura, el país i a base d'excursions doncs anar coneixent la terra. El 36 van organitzar unes colònies, però de seguides de tot un mes, i a Calafell. I jo hi vaig anar. Jo era de colònies quan va esclatar la guerra, el 18 de juliol. Nosaltres estàvem passejant per la platja i el que ens feia de monitor va sentir uns trets, bueno, vam sentir tots uns espatecs, no sabíem que eren trets, esclar. I ens va manar autoritàriament doncs, que ens aixequéssim tots a terra. Ens vam ajeure i diu, és que es veu que s'ha escapat un gos i intenten matar-lo perquè no faci mal. I vam estar allà estirats una estona fins que ens va fer aixecar i vam anar cap a la colònia. I bé, després l'endemà passat ja s'havien organitzat la Generalitat uns trens perquè ens vinguessin a buscar els pares. Bé, al principi la guerra doncs, semblava doncs, una cosa que havia passat, un esdeveniment estrany, fora de lo normal, però no hi havia cap conseqüència immediata. Però no va de trigar gaire de que ja vam començar a fer entrenaments per si hi havia bombardeig. I després, doncs sí, van haver-hi els primers bombardejos per mar, que llavors ens refugiàvem a plantes baixes o soterranis o principals també, perquè a l'escola la mestra que em tocava a mi vivia davant mateix de l'escola en un principal. I els primers bombardejos de març ens anàvem a refugiar tota la classe a casa d'ella, perquè com que els obusos anaven a la parabòlica era horitzontal, diguéssim, doncs no era més difícil de que toqués. Però quan van començar a ser per aire, llavors ja, això ja no va valdre, van començar a fer refugis, etc. Al principi ens refugiàvem al metro, com podíem, o ens quedàvem a casa, a vegades doncs, a sota el llit, una tonteria, no? Però ens semblava que el matalàs ens protegiria, coses així. Quan la cosa es va intensificar més, el març del 38, que ja va ser cada 3 hores que venien a bombardejar, aleshores els pares van decidir, ells treballaven, és clar, i van decidir, doncs, el meu germà i jo, agafar els matalassos i anar-nos-en a viure al metro. El metro no funcionava, evidentment, i vam estar, doncs, no sé, dies dormint al metro. Els pares venien de treballar, ens portaven el dinar i dormíem allà, i fèiem vida allà, jugàvem, i mira, entre altres nens que hi havia, i fèiem el que podíem. A causa d'aquesta situació tan contínua de bombardeig, els pares van decidir anar fora. I vam anar a Mollet. Els cosins, que era una cosina de la meva edat, una de petita de 3 anys, el meu germà i jo, vam anar a Mollet, en una casa de lloguer,
i vam estar allà doncs, en aquests temps ja que els bombardejos eren tan seguits. Passàvem ja gana, ja teníem moltes limitacions i bé, doncs jo recordo que la iaia, que estaven ens cuidaven els avis i l'àvia coneixia plantes silvestres i coses així, jo recordo que anava a buscar una mena de cards, uns cardots, ella em deia cardots, jo no sé si és això o què, i agafava les penques i treia els fils i bé, les fregia o no sé què feia, ens les cuinava i ens les donava per menjar. I bé, coses així, els pares venien els caps de setmana quan podien i ens portaven el que estava al seu abast. Pagès, a vegades havíem anat a buscar patates o coses així a canvi de, doncs, de que el pare sacrificava la targeta de raciament al seu tabac o el que sigui i ho canviaven el tabac per patates i coses així. La meva mare eren tres germanes, una ja havia mort. I de les tres germanes, la petita estava casada amb Víctor Cucarella, que eren cosins a més, i Víctor Cucarella era un metge que aquí ja havia agafat una acreditació i que en el temps de la guerra el va mobilitzar i li van donar un grau. Jo pensava que era capità, però després no sé qui em va comentar que no, que era un altre, però no recordo quin grau tenia. El cas és que com a metge el van fer responsable d'expedicions de nens que enviaven a fora per salvar-los de la guerra. I aleshores va preguntar a casa si bé, a casa meva i a tots els familiars, si hi havia algú que... Bé, jo, quan ho vaig sentir, poder marxar de tot aquell infern, em va semblar una meravella. I anar-me'n amb la tieta, que era molt juganera i me l'estimava molt, doncs, que era la germana de la mare, doncs també m'atreia molt. I no m'ho vaig pensar gaire, vaig dir als pares que jo hi aniria amb il·lusió. L'oncle ja havia portat altres expedicions a la URSS, em sembla que dues, i aquesta era la tercera. I aleshores, en la tercera expedició, doncs, els pares m'hi van apuntar, perquè jo tenia també aquesta voluntat, i amb molta il·lusió vaig marxar amb ells. Era una expedició d'uns, si no recordo malament, no arribàvem a 300, molts forasters, que ja eren nens que estaven refugiats aquí d'Astúries i bascos, etc. I de catalans, doncs, també. I aleshores, d'un palauet que encara existeix a la Diagonal, que em sembla que era alguna cosa de sanitat, d'aquest palauet van sortir els autocars, que vam anar fins a Portbou, a Portbou amb tren fins a París. A París vam canviar de tren i fins a l'Havre, i a l'Havre ja ens esperava un vaixell soviètic, on vam embarcar. En l'expedició familiar també hi anava una cosina de la meva edat que venia de la part de l'oncle, que era valencià, de València. I la cosineta, la tieta, l'oncle i jo. L'oncle, quan vam arribar allà, evidentment va tornar cap aquí perquè tenia una altra expedició ja preparada. Però quan va arribar a Figueres es va assabentar que Franco havia pres Barcelona. I llavors doncs, va llançar maletes i va, cames, ajudeu-me, va recular cap a França, d'on, sense nosaltres això no ho sabíem, amb el temps va poder marxar cap a Mèxic. Bé, pel camí haig d'explicar un fet que va passar, que crec que és important, que al passar pel canal de Kiel, a la part alemanya, evidentment, nazi, hi havia tot de banderes amb l'esvàstica, aquelles banderes allargades amb la rodona blanca i la creu esvàstica negra. I això, com que tota la canalla que anava amb el vaixell ho teníem molt present, doncs els més grandets van sortir a fora, perquè en aquell moment potser érem a Baja, no sé, en els menjadors, no me'n recordo. Sé que vam anar tots a fora i vam començar a protestar i a cridar i no sé què. De seguida van venir els responsables i ens van fer baixar i que allò podia crear un problema internacional, no sé què, bueno, i la cosa va acabar aquí. Però sí que de part de la canalla hi va haver una reacció.
Vam arribar el 5 o 6 de desembre a Leningrad, que per cert era el dia de la Constitució a la Unió Soviètica, i que en el port hi havia tot de focus il·luminant-ho tot, i bé, focs artificials i no sé què, i és que celebraven la Constitució. Cosa que, com passa en les pel·lícules, ens vam pensar que és que ens donaven una benvinguda doncs, molt exagerada. Però tot i així, una canalla amb nens de la nostra edat van venir amb banderoles i ens van donar la benvinguda. De seguida ens van portar a un hotel, que ens va semblar, per les hores, de tot luxe, ens van tenir allà la quarantena, que en deien. O sigui, que havíem de passar 40 dies perquè si portàvem alguna malaltia infecciosa o el que fos, eren mesures que llavors es prenien per casos així. Aquests 40 dies els vam passar en aquest hotel, molt ben atesos, moltes mesures higièniques, i el primer que vam fer doncs, és posar-nos en dues fileres, nens i nenes, i portar-nos a les dutxes. A Leningrad ens van començar a ensenyar ja l'alfabet cirílic, per exemple, jo recordo alguna petita cançó, algun petit vers que ens van ensenyar, i aquí al cap de 40 dies ens van distribuir per les diferents colònies que hi havia de nens espanyols que hi havia a l'URSS. Nosaltres ens va tocar a la número 1, que era a Pravda, l'estació de tren es deia Pravda i per això li deien la colònia de Pravda. En aquesta colònia hi havia uns 800 nens espanyols, la majoria bascos i asturians, i aquí vam anar a parar doncs, aquesta cosina de València, la petitona de les tiets, la meva tieta i jo, i l'oncle ja havia marxat un altre cop cap aquí, havia vingut cap aquí. Vam tenir la desgràcia, vam tenir una vida molt disciplinada, molt controlada, molt sota horari continu, però també relaxant per quan activitats extraescolars, que teníem moltes activitats, a l'estiu també teníem moltes activitats, dues vegades vaig anar a Crimea de vacances, per exemple. Però quan es van acabar aquests dos anys i va venir la Segona Guerra Mundial, també tot aquest ordre doncs es va perdre i de seguida, com que els nazis van avançar tan ràpidament, doncs ens van treure de... Estàvem a uns 10.000 quilòmetres de Moscou, doncs ens van fer marxar de seguida, Volga avall, amb vaixell, i vam anar a parar en una república que llavors existia, que es deia Autònoma dels Alemanys del Volga, i ens van portar a un petit poblat que es deia Cucus, on els habitants havien marxat precipitadament, i després ens vam assabentar que eren, esclar, alemanys, tota aquesta república eren alemanys, que a l'època del segle XVIII, em sembla que va ser, la Serina, que era la Caterina, els va donar permís per viure allà com a colons i mantenir doncs, la seva llengua, els seus costums, i estaven tots agrupats aquí. Aleshores, esclar, l'invadir els nazis la URSS, doncs aquests alemanys corrien d'un perill i bé, era perillós en molts sentits, i aleshores el govern de seguida els va enviar més endins i a nosaltres ens van posar allà. Aquí doncs de seguida doncs ens van donar moltes responsabilitats. El que no he explicat és que en el vaixell, mentre ja anàvem Volga avall, que ens van ametrallar una vegada els nazis sense encertar-ho, afortunadament, a molts, que ja eren pioners dintre de la qüestió doncs, de polititzar a la gent que tenien allà, doncs a mi, jo ja era pionera, que és el primer estatge, i després en el vaixell, els que teníem edat, ens van dir, que érem uns quants, no molts, però uns quants, ens van dir, la guerra exigeix col·laboració i responsabilitats. Per tant, sense protocols ni previs el que es feia, quan havies de fer uns juraments, estudiar unes coses, etc., doncs ens van anomenar com somols,
que era el segon estadi polític, ja diguéssim, que era, que vol dir jove comunista, i per tenir més responsabilitats i ajudar a la causa de la guerra. Just desembarcar a Cucus, van dir els comsomols, els que ja ens havien anomenat comsomols, ens van donar doncs, càrrecs. Aquell havia d'anar a buscar totes les gallines que havien deixat anar, perquè és clar, nosaltres vam comprovar que els alemanys que vivien allà havien marxat precipitadament, perquè vam trobar doncs, taules parades, menjars a mig fer, coses que es veia que havien a l'aviram, per exemple, doncs, deixar d'anar pel carrer. I a mi de seguida m'han dit, tu aniràs a munyer vaques. No ho havia fet mai, però no sé, la responsabilitat, la guerra o el que fos, doncs me'n vaig sortir i després, sí, sí, bevíem llet cada dia. Cadascú tenia una missió i doncs la complíem perquè era el que tocava. La guerra ja es va, va ser molt, molt dura d'inici. No hi havia combustible per les estufes ni res, de gana tota la que voleu, misèries, ja vam començar a passar gana, a passar fred, a agafar malalties, van morir companys, i bé, les responsabilitats que teníem aquestes doncs les exercíem com podíem, però també hi havia moments que defallíem i que ens faltaven forces. Recordo fins i tot que un dia, en una classe d'història, una alumna es va aixecar i va, dir, i va preguntar a la professora, això abans de la guerra ja, abans de la Segona Guerra Mundial, va preguntar a la professora, que era russa, però sabia el castellà, perquè les classes les feien mestres espanyols. I, per exemple, la d'història ens la feia una russa que sabia castellà. I aquesta alumna es va aixecar i li va dir a la professora, li va preguntar, i per què sempre guanyen els russos? Esclar, era una pregunta innocent, però que la nana li va semblar que ho havia de preguntar. I la professora li va contestar, diu, perquè la història hem d'explicar les coses maques, però també n'hi ha de dolentes, també hi ha batalles que expliquem, que vam perdre, etc. O sigui, va sortir de... Però, esclar, la cosa sempre... Bé, no deixava de ser una dictadura, no? I sempre anava enfocada políticament de cara a la qüestió doncs, comunista i del règim, evidentment. A causa de la guerra d'evacuacions en vaig patir dues. Primer aquesta a Cucus i després de Cucus vaig anar a l'Uzbekistan on havia anat a parar la tieta amb el cosinet que havia... L'any 39, al setembre, va néixer un... vaig tenir un cosinet nou. I sort d'ell, perquè la meva cosineta de 3 anys, que llavors ja en tenia 4, desgraciadament va morir per una afecció als ronyons. I aquí el clima ja era benigne, una cultura completament diferent, musulmans, aquí vestits molt diferents, les dones, les grans anaven en persiana, i les joves amb aquelles trenetes petites que posteriorment han arribat aquí com a moda. I bé, feia molta calor l'estiu i allà doncs també passàvem gana, passàvem malalties i misèries, però ens vam anar adaptant. Jo aquí vaig començar a treballar, vaig deixar els estudis i vaig treballar en un taller fent traus de soldat, traus de soldat, els capots militars, i després vaig treballar, vam posar finalment un menjador només pels espanyols, on exclusivament feien farinetes, i la meva feina era remenar calderes perquè no s'enganxessin les farinetes i repartir les racions als espanyols que venien a recollir-ho. I d'aquí ja ens van, la guerra ja anava millorant, i ens van evacuar cap al nord de Crimea. Al nord de Crimea, de seguida, també era un clima un altre cop continental, o sigui, rigorós a l'hivern, i ens van evacuar a l'estiu, també amb un viatge llarguíssim amb tren, que no sé quants va durar molt temps, i em van designar com a feina fer de pagesa. Era un kolkhoz, era una granja col·lectivitzada,
i amb un grup de 7 o 8 dones russes, elles fermes i altes, doncs vaig anar al camp a fer de pagesa. Per exemple, hi havia coses de les primeres que vaig fer, que era fer muntar un paller amb una forca, cosa que, esclar, no havia fet mai, però jo me'n sortia com podia, i de seguida les russes doncs, m'ajudaven i deien tu fes això o fes allò, nosaltres que en sabem més, no em deien que podien més, sinó que en sabem més, doncs t'ho farem per tu. I així em van ajudar molt tota l'estona. Aquí va ser on vaig viure el dia més feliç de la meva vida en aquell país, el 9 de maig del 45, que van anunciar la capitulació dels nazis i l'acabament de la guerra. Això era, esclar, el maig, i de seguida que vaig poder, vaig sol·licitar de tornar a ingressar a la colònia per poder continuar els estudis, perquè jo aquests 2 anys els havia perdut. Jo ja anava a l'escola russa, i al cap de poc em vaig assabentar que el tiet que havia aconseguit anar a Mèxic ens havia reclamat. Hi ha moltes anècdotes aquí, que per aconseguir els papers, per aconseguir-ho tot, va costar una mica, però finalment, al cap d'un any, per exemple, hi va haver també un dia que érem a Moscou a reclamar papers a l'ambaixada de Mèxic, doncs vam anar al Bolshoi Teatre i vam demanar que ens anàvem del país i que aquesta cosina meva i jo, que ens feia molta il·lusió abans de marxar de poder anar al teatre a veure'l, si més no. I ens van regalar unes invitacions i vam poder anar a veure un ballet molt bonic. Quan era a Crimea fent de pagesa, em van cridar a Simferòpol del partit, soviètics, evidentment, i em van citar per una data i que no hi podia faltar. Vaig ser puntual, com sempre, i em van dir que com a Komsomol havia fallat 2 anys i que no sabien res de mi i que què havia fet, que en els llocs on havia estat no m'havia anat a presentar i que què pensava fer. Que si tenia pensat de continuar, que tornés, i que si renunciava, doncs que no calia que tornés. El camí de tornada a casa, des de Simferòpol a Nikolaevka, que era el colhòs on estàvem, doncs vaig anar pensant i rumiant i vaig decidir que renunciava, que no em venia de gust tornar a veure aquelles dues cares d'aquelles dues persones que m'havien atès. I vaig renunciar. Aquí es va acabar la meva carrera política en aquell país. Dificultats, ja dic, moltes pegues, però amb molta, per altra part, velocitat, perquè just acabada la guerra, en mig any vam aconseguir arreglar papers, i el 25 de maig del 46 sortíem amb avió comercial des de Moscou. La comissió comercial era una aviació sense seients, vull dir, amb mercaderies. Fins a Kiev vam canviar d'avió amb les mateixes condicions comercial i vam arribar a Odessa. A Odessa vam haver d'estar uns dies perquè el vaixell encara no estava a punt i a Odessa m'hi vaig sentir molt bé. Anava amb la cosina i el cosinet que havia nascut allà. A la meva tieta no la van deixar venir perquè el visat era pels Estats Units. I amb ella, com a dona d'un comunista, perquè és clar, l'oncle n'era, doncs no la van deixar. Era l'època del McCarthy, etc., la cacera de bruixes i tot això. Doncs no la van deixar passar per als Estats Units, no li van donar el visat. I ella va venir més tard, des de Estocolm fins a Veracruz, en vol directe. Vam embarcar amb un vaixell petit i tronat, que també ens va portar bastants disgustos, i en passar per Gibraltar va ser el punt àlgid del viatge on el meu cosinet
que havia sentit a parlar d'Espanya, evidentment, i per ell era com un miracle això d'Espanya, doncs el vam perdre de vista, no sabíem on es havia ficat. I el salpar el vaixell, finalment el vam trobar amb un racó molt amagadet i plorant, que ell no volia anar a Espanya i no, que volia Espanya i que no sé què li deuria semblar Espanya amb ell. Suposo que li deuria semblar una casa de joguines o alguna cosa així. A Gibraltar, a través de l'Atlàntic, que vam haver d'estar per sol·licitud del capità del vaixell i tota la tripulació, tots els viatgers que hi anàvem, havíem de vigilar el mar fent torns, perquè encara hi havia moltes mines a la deriva de la guerra. I bé, era un altre perill que vam superar. El desembarcament va ser a Baltimore, el dia de la, com era lògic, el dia de la independència dels Estats Units, el dia 4 de juliol. No vam desembarcar el mateix dia, vam desembarcar l'endemà perquè era festa, i ja des del port ja vam veure i ja ens va colpir aquella quantitat de negres que no havíem vist mai negres nosaltres. Aleshores, aquí a Baltimore, quan vam desembarcar, no cal dir que tots aquells anuncis, aquella lluminositat, els neons que no havíem vist mai, el plàstic, que llavors es deia plexiglàs, que tot era plàstic i lluent i llampant, i era l'estiu i els negres suaven, tothom suava, era una cosa que ens va colpir molt com a cosa, novetat, i a més, en certa manera ens va ferir. Després de la vida austera que es portava a la Unió Soviètica, que els anuncis no eren lluminosos i només eren polítics, no hi havia cap mena de publicitat, doncs, esclar, tot allò ens va semblar un disbarat, una cosa exageradíssima. De Baltimore, amb tren, vam anar fins a Nova York. Tot això estava organitzat i ens van acollir famílies, suposo que pro comunistes més o menys, o pro Socors Roig, no sé si era Creu Roja o... I vam estar, el meu cosinet, la cosina i jo, vam anar amb una família que es deien Cardona, per exemple, per cert, no eren catalans, però d'origen sí, i bé, ens portaven a molts llocs, a veure Nova York, ens van portar a la platja, ens van portar a veure museus, ens van portar a la festa de Covadonga, on va ballar la Carmen Amaya, per exemple, recordo, un privilegi. I al cap de gairebé un mes, vam estar molts dies per allà donant voltes, per altra part també ens semblava una mica bé, que ens exhibien, no sé, però bé, llavors amb cotxe, amb autocars, ens van portar fins a la frontera, a Laredo, allà a San Antonio. A Mèxic m'esperava un cosí també llunyà, desconegut, que jo no coneixia, i diu, l'oncle va dir, diu, tu et poses al costat de la taquilla i et vindrà a buscar un jove. I jo, quan vaig arribar allà, em vaig posar, esclar, els altres de seguida els esperaven a tots, els esperaven familiars, però jo era l'única que no tenia familiars en aquell moment. I aquell cosí, al cap d'un moment, va venir, va veure allà sol a la taquilla, doncs va venir, i llavors vaig posar a plorar desesperadament, em va sortir tota l'emoció retinguda. I bé, al cap d'hores ja va arribar el meu oncle amb la cosina, etc. I tot es va normalitzar. I al cap d'un parell de mesos així va arribar la tieta Veracruz, la vam anar a esperar, i l'anècdota és que el meu cosinet, quan va veure sa mare, va dir, mamà, però eres tu? Perquè la meva tieta s'havia equipat amb roba, diguéssim, europea, moderna, i doncs el nano no la reconeixia. A Mèxic vam també fer excursions, anar l'oncle a la meva cosina i a mi ens va fer anar a una acadèmia perquè ens preparéssim per si, quan ell, per les idees que tenia ell, nosaltres no ho sabíem encara, ens va fer anar a una acadèmia a aprendre mecanografia i taquigrafia. Ens va prohibir sortir de nit, aquí vam viure gairebé un any i al cap d'un any l'oncle ens va arreglar papers evidentment falsos, perquè no constaven que havíem viscut a l'URSS,
I el 47 vam poder marxar de Mèxic i arribar aquí. Vam marxar de Mèxic amb avió fins a Nova York. A Nova York ens esperava també un vaixell, el City of Lisbon, on vam embarcar i vam desembarcar el mes de març del 47 a Vigo. M'esperaven la mare i el germà. I sense adonar-me'n vaig tornar a parlar català amb ells, que no havia tornat a parlar més. De seguida em van explicar que el pare no hi havia anat, perquè el pare havia estat empresonat, i llavors, a més, es necessitava un document especial per viatjar pel país. No es podia viatjar per Espanya si no tenies el salconduit. I el pare ja no es va ni atrevia a demanar-lo, perquè com que havia estat detingut, doncs estava fitxat i segur que no li haurien donat. La primera impressió també va ser de tristor a Barcelona, va ser d'encongiment, de canvis molt radicals, de no comunicació. Jo em vaig sentir de seguida incomunicada, només podia expressar sentiments d'estimació, abraçar, plorar quan calia, però explicar les meves vivències o saber les vivències de la meva família, d'això res. D'això res. Per això és que jo, la mare fa 12 anys que és morta, va morir a 101 anys, vull dir que va viure molt. I doncs fa uns 12 anys que explico la meva vida. Doncs perquè jo tenia una mena de respecte, una mena de sentiment que com que la mare no em deixava explicar les meves coses, doncs a mi em semblava que per respecte amb ella no ho havia d'explicar. A part de que me n'adonés o no de que l'ambient era aquest. O sigui, jo quan vaig a les escoles i parlo amb els joves i la canalla, que a vegades també són de primària, doncs explico que per mi, el meu punt de vista és que el franquisme va saber, suposo que igual que l'estalinisme, igual que qualsevol dictadura, saber imposar la por. Amb la por, doncs ho domines tot. I la por va fer que jo no em comuniqués amb els pares i que la gent no es comuniqués entre si. No hi havia comunicació. No podies fer el que volies, tampoc, vull dir, i jo, per exemple, doncs recordava que a casa, que per exemple els meus pares no anaven a missa, no eren gent d'església ni res, els pares eren d'Esquerra Republicana. I venir aquí a veure, per exemple, familiars que jo sabia que no anaven a missa i veure'ls amb una medalla o una creu penjada al coll, doncs em semblava un contrasentit, una cosa que no... Això era un detall, però és que com aquest n'hi havia molts, no de físics, sinó més que res d'orals, que veies que tothom havia canviat de parer. Jo crec que és important no només perquè... O sigui, la meva vida no els hi servirà per cap... Jo tinc l'opinió que no els hi servirà d'exemple per cap cosa pràctica d'ells, perquè les vivències d'un altre no serveixen fins que tu no ho vius, no és així. Però sí que potser pot donar una mica de base que aquesta escala que els joves han de pujar durant la vida, doncs que els hi doni una mica de llum per pujar-la en una direcció més assenyada, més pensant en la seva formació, no només en el que els ensenya l'escola, sinó amb el que ensenya la vida, que és molt important. Jo cada any assisteixo el 9 de maig aquí davant del Parlament, que hi ha el monument dels voluntaris, a una trobada que es fa de gent que cada vegada són menys, i aquest any, per cert, no hi ha hagut joves. Cada any hi havia un grup que alguna escola aportava i aquest any no ha vingut cap jove.
i doncs se celebra, es commemora, es recorda l'acabament de la Segona Guerra Mundial.